L'habitatge digne és un dret, reconegut tant a la Constitució com a la Declaració Universal dels Drets Humans. Tot i així, a diari famílies senceres, gent gran i fins i tot nadons són fets fora de casa seva. Al mateix temps, a l'Estat, la dreta bloqueja qualsevol iniciativa política o ciutadana per canviar aquesta llei injusta. I a Blanes, el PSC rebutja propostes de la PA que hem portat al ple, com ara sancionar els bancs amb pisos buits o la dació en pagament. Declarem Blanes ciutat lliure de desnonaments, compromesa i capdavantera en la lluita contra l'emergència habitacional. Sancionaremos los pisos vacíos que sean propiedad de bancos o cajas. Reforzaremos el protocolo para realojar a las personas desahuciadas, tanto de alquileres como de hipotecas. Pondremos los pisos vacíos de propiedad pública para alquiler social. Impulsaremos alquileres protegidos para jóvenes, gente mayores y personas o familias con pocos recursos. Defensarem, conjuntament amb els moviments socials, el dret de tothom a gaudir d'un habitatge digne i adequat. Lluitarem contra l'especulació immobiliària i contra les inhumanes polítiques neoliberals, que prioritzen els interessos econòmics d'una elit privilegiada per sobre els drets fonamentals i la dignitat de les persones. Ni una sola família al carrer. Recuperem Blanes.